Després de molts anys podem donar una bona notícia del no pàrquing Jaume I. Per fi la justícia ens dona tota la raó amb tot allò que vam avisar que s'havien pagat 2 vegades els ferros que aquí sota hi ha des de llavors. I això què suposa? Això suposa que d'entrada, i per una banda, l'Ajuntament no hagi de pagar 3,2 milions d'euros que teòricament encara es devien. Però, per altra banda, també suposa que el consistori pot recuperar 7,5 milions d'euros més els interessos de demora que hi ha des que es van pagar. Això no és un fet casual, això és el resultat d'una feina tranquil·la, d'una feina discreta, durant mesos que es va realitzar durant la nostra època de govern. Jo mateix, com a president de l'AMT, vaig poder posar ordre i control a aquella desídia i aquella mala gestió que havíem heredat. I doncs avui, després del resultat de tota aquesta feina, podem solucionar part d'aquest forat econòmic.